Sabíeu que el mite de les Amazones està basat en fets reals? Aquesta és la història de Magé, reina guerrera dels Andes. Segons la mitologia grega, les Amazones eren descendents d'Ares, el déu de la guerra, i de la nimfa Harmonia. Es deia que vivien a prop del Mar Negre, on constituïen un regnat independent sota el govern d'una reina, anomenada amb freqüència Hipòlita. En moltes versions de la llegenda, cap home tenia permís per residir al país de les Amazones. Un cop a l'any, però, per evitar l'extensió de la seva ètnia, les Amazones visitaven els Gargaris, una tribu veïna. Els nens mascles que naixien d'aquestes visites eren sacrificats, o enviats un altre cop amb els seus pares, i les nenes es quedaven amb les seves mares per ser ensinistrades en les tasques del camp, la caça i l'art de la guerra. Els grecs relacionaven el nom de les Amazones amb Amazon, sense pit, etimologia que els feia suposar que les Amazones s'anomenaven així perquè s'amputaven un pit per poder tirar millor amb l'art. Durant molt de temps, l'origen d'aquestes donzelles guerreres havia estat objecte d'especulació, fins que el 2003, en una excavació de jaciments sàrmates, es va trobar una tomba en què estaven enterrades dones guerreres, cosa que va donar certa credibilitat al fet que les mítiques Amazones haurien pogut existir realment. Els sàrmates van ser una civilització citada per diversos historiadors clàssics, tant grecs com romans. L'historiador grec Heròdot els ubica entorn del segle V abans de Crist. Relata que les dones sàrmates seguien els seus marits a la caça i a la guerra i que vestien com ells, i esmenta que vivien a la frontera occidental de Sítia, més enllà del riu Tanais, actualment conegut com a riu Ton. Cap al segle III abans de Crist, els sàrmates es van desplaçar des del Caucas prenent possessió de gran part del territori que ocupaven els escites fins a aquest moment. Seguint les cròniques, podem dir que al segle II abans de Crist, els sàrmates estaven sòlidament instal·lats a les estepes que voregen el Mar Negre, que en l'actualitat serien els territoris d'Ucraïna i Polònia. Encara avui es coneix amb el nom de Plana Sarmàtica el territori d'Europa Oriental que s'ubica a l'est dels Carpats. La màxima extensió dels seus dominis va ocórrer cap al segle I abans de Crist, estenent-se des del Mar Negre fins al Bàltic i des del Volga fins al Vístula, incloent la vall mitjana del Danubi, on es van enfrontar els romans. Durant el segle II, després de diverses confrontacions, els romans van reclutar diversos llancers sàrmates com a mercenaris i milers es van acabar establint a Britània, després de lluitar pels romans, prenent dels sàrmates l'armadura d'escates, la llança llarga, l'espasa amb pòmul anular i fins i tot la seva insígnia, el drac. Les qualitats bèl·liques i la tecnologia militar dels sàrmates van servir d'influència tant a enemics com a aliats. Si bé no va ser un regne totalment unificat, van constituir una força temible que qualsevol poble preferia evitar en combat. Hipòcrates, el metge grec, autor del mític jurament hipocràtic, a la seva obra Aires, Aigües i Llocs, escrit al segle IV abans de Crist, dedica unes línies a parlar de la cultura sàrmata, que vivia a les estepes del llac Meotis, actual mar Azov, a Rússia. Hipòcrates hi descriu que les mares sàrmates que autoritzaven el pit dret de les seves filles perquè poguessin disparar amb l'arc còmodament, fet que devia escandalitzar bastant el públic grec de l'època. Ho diu així: a Europa hi ha una raça escita, anomenada sàrmata, que habita als confins del delta del Don i és diferent de totes les altres races. Les seves dones pugen a cavall, fan servir l'arc i llancen la javelina dels seus cavalls i lluiten amb els seus enemics mentre són verges i no deixen davant de la seva virginitat fins que han matat 3 dels seus enemics. Ni tenen cap relació amb els homes fins que no fan els sacrificis segons la llei. Qui pren marit deixa de muntar a cavall si no l'obliga la necessitat d'una expedició general. No tenen pit dret perquè, mentre encara són d'una tendra edat, les seves mares escalfen amb força un instrument de coure construït per aquest mateix propòsit i els l'apliquen al pit dret, que queda cremat i atura el seu desenvolupament. Les dones, per tant, gaudien d'una elevada posició social i durant l'època antiga, els sàrmates van tenir guerreres d'especial renom. Era un poble molt jerarquitzat. Les seves normes no els impedien ser dirigits per dones i se sap que van tenir almenys una reina, Amagé. Amagé hauria pogut. Amagé hauria viscut entre els segles III i II abans de Crist i hauria arribat al poder primer com a reina consort. Era l'esposa i cogovernant del rei de Sarmàcia, Medosacos. Hi ha diferents teories sobre l'ascens al líder de la reina Amagé. Una fou que el seu marit era un alcohòlic que es passava tot el dia de gresca i que abusava del seu poder per a benefici personal.
D'altres cronistes indiquen que la incompetència del rei sabia un trastorn mental d'algun tipus. Sigui com sigui, veient que el seu marit era incapaç d'exercir el poder reial, Amagé va decidir agafar les regnes del seu poble i aquest la va seguir sense dubtar. Entre les cròniques que l'esmenten hi ha la de Polié, autor macedoni del segle II després de Crist. Qui va escriure? Ella va jutjar les causes, va estacionar guarnicions, va rebutjar les invasions d'enemics i va dirigir tot amb una habilitat tan gran que la seva fama es va estendre per tota Sítia. Amagé va aconseguir impressionar altres pobles gràcies als seus extraordinaris èxits militars. En una era on els exèrcits eren grans però lents i depenien més de la quantitat de guerrers que d'estratègies i tàctiques, la reina Amagé va saber organitzar una concentració més similar a la dels exèrcits moderns. La seva fama com a líder en la batalla va travessar les fronteres del seu territori i va arribar fins als pobles veïns. Habitants d'altres tribus, com els de la ciutat de Quersonès, antiga colònia grega al sud-oest de la península de Crimea, van arribar a sentir les seves gestes i, farts de patir la fustigació d'un rei escita, van demanar una aliança amb Amagé buscant la seva protecció. Sobre això, Polié relata. Com a conseqüència d'un tractat format entre les dues nacions, Amagé va escriure al príncep escita sol·licitant-li que no repetís els seus estralls al Quersonès. Quan ell va tractar la seva prohibició amb falta de respecte, ella va marxar contra ell amb 120 homes de valor provat i força extraordinària, cadascun d'ells proveït de 3 cavalls. Es diu que només en una nit i un dia va recórrer uns 200 quilòmetres fins a arribar al palau de l'enemic. En un atac sorpresa, les seves tropes van capturar el palau del príncep, van matar els guàrdies, els seus amics, la seva família i finalment van matar el governant. Després, va deixar els habitants de Quersonès novament en possessió lliure del seu país i li va donar els seus dominis hereditaris al fill del príncep escita. Amagé, per tant, va deixar en el tron escita el fill de la seva víctima, després d'ordenar-li que deixés els habitants de la ciutat de Quersonès en pau i amb la condició que l'obeís com a vassall. Polié diu que li va advertir que fos molt curós i prengués una advertència de la mort del seu pare i que no envaís els territoris dels veïns grecs i bàrbars. Tot i que no se sap gaire més d'aquesta dona, sabem que una gran quantitat d'enterraments militars de Sarmàcia han estat excavats i la gran majoria inclouen restes de dones sàrmates armades, ricament decorades. Les diferents restes revelen signes clars de profundes ferides i greus lesions de batalla, que inclouen punyalades als seus cranis, cops i fractures greus, similars als que s'observen a les restes dels guerrers homes de la mateixa ètnia, i confirma que l'origen del mite de les amazones podria ser real. Voleu saber una última curiositat? Sabeu per què el riu Amazones es diu així? El nom va ser escollit per Francisco de Orellana. Després d'enfrontar-se amb tribus de dones guerreres que vivien a la riba del riu i que van fer que decidís batejar el riu en honor a les mítiques amazones de l'antiguitat. La reina Amagé és la padrina d'aquesta setmana d'avuiescriure.cat. Vols escriure? Respon a la crida. Entra a la web i descobreix l'anunciat d'aquesta setmana. Ens llegim!